El semàfor de l'Alavés-Barça. Victòria del Barça per la mínima a Mendizorroza, que permet als blaugrana seguir molt a prop de les posicions europees. En verd, la victòria i la millora a la segona meitat. El Barça no ha fet una bona primera part a Mendizorroza, de fet el Barça ha fet una primera part bastant deslluïda, li ha costat molt generar ocasions a Mendizorroza a la primera meitat, davant un Alavés que està a la cua de la classificació, però a la segona meitat el Barça ha millorat, l'equip de Xavi ha millorat, sobretot en el tram inicial de la segona meitat, l'equip ha generat 2 o 3 jugades de perill, no li està costant, com hem vist tota la temporada, generar moltes ocasions, aquest Barça des d'inici de temporada li està costant molt generar moltes ocasions perquè li falten jugadors de desequilibri a dalt i jugadors amb gol, per tant avui no és cap excepció, el Barça li ha costat també, però ha tingut una primera fase de la segona meitat en què ha aconseguit arribar molt clar. I al final el Barça llavors ha baixat un pèl, però al final, en el tram final, ha aconseguit un gol, una victòria molt important, uns 3 punts que són molt importants, perquè el Barça venia de 2 ensopegades, de perdre la Supercopa i també l'ensopegada a la Copa contra el Bilbao, per tant era molt important tornar a guanyar per agafar confiança, sumar aquests 3 punts que són molt importants a la competició, a la Lliga, per seguir en la posició i seguir també molt a prop dels Jocs Europeus. Per tant, aquest Barça, que li està costant tant aquesta temporada, segueix estant molt a prop dels Jocs Europeus, d'aquests 4 primers llocs de la Lliga. Per tant, aquesta és la gran notícia. I també una bona notícia és la millora d'alguns futbolistes avui, la certa millora que hem vist en alguns futbolistes. Estem parlant de Frenkie de Jong, que ha estat l'autor del gol que li ha donat els 3 punts al Barça, però no parlem de perquè sigui el gol. Ell mateix ho ha dit en el flash informatiu de després, no perquè avui hagi fet un gol o ha fet millor, sinó que avui el volem destacar perquè ha intentat ser més rellevant, ha intentat ser més decisiu al tram final, ha fet un parell de passades bones als seus companys, a l'espai, ha aconseguit el gol. Per tant, el que li demanem a Frenkie de Jong és que sigui més transcendent en el joc, més transcendent en el joc de l'equip, i això és el que no li estàvem veient, el que li hem vist a Pedri des de la seva tornada i el que no li estàvem veient a Frenkie, i avui ha semblat que li veiem una mica més, i això és el que li hem de demanar a un migcampista de la qualitat de Frenkie de Jong. En àmbar, el fet que el Barça no hagi encaixat. És molt important que el Barça no encaixi, ho vàrem dir l'altre dia. El Barça, amb la que li està costant de fer gols, el Barça és molt important que aconsegueixi tancar la seva porteria a 0. Avui el Barça ho ha aconseguit, és cert que és un rival de la part baixa, l'Alavés, és cert que l'Alavés ha generat alguna ocasió per marcar, per tant no és un partit en què diguéssim el Barça hagi tingut una actuació impecable en defensa, però avui sí que ha aconseguit mantenir la porteria a 0, i això era molt important perquè de que el Barça aconsegueixi mantenir la porteria a 0 en el màxim de partits possibles en dependrà i molt les possibilitats del Barça d'acabar en una bona posició en aquesta temporada a la Lliga. I per últim, en vermell, el fet de que les expectatives de l'entorn i de les expectatives de l'entorn amb l'equip. Quan Xavi va agafar l'equip semblava que molts esperaven una fórmula màgica, ja ho vam dir en el seu dia. Quan Xavi va agafar l'equip, Xavi és un entrenador que té un sistema, que creu en un model, és un model que és el joc de posició, que ja coneixem a Can Barça, però que s'havia oblidat molt els darrers anys. Per tant, és un entrenador que li costarà implantar aquest model de posició perquè al final li queden pocs futbolistes que tinguin aquest model de posició implementat en el Barça. El Barça ha canviat molt aquests últims anys, no ha seguit aquest model de posició, i això és una cosa que li costarà a l'equip, i no li costarà ni 10, ni 12, ni 15 partits, li costarà més. Per tant, els que esperaven que el Barça guanyés i que canviés molt la seva imatge amb Xavi, i ara ja parlen de decepció o parlen de que el Barça no ha arribat on ells volien, això és un problema de que ells, de les seves expectatives, perquè al final ja vam dir que el problema de Xavi també eren molt les expectatives, no podien pretendre que Xavi canviés l'equip com una mitja, i menys en una temporada en què el Barça no té el múscul financer per aconseguir canviar un equip que estava molt marmat després dels darrers anys. Per tant, era molt difícil aconseguir això en pocs partits. Per tant, aquí ja hi havia un punt de partida de base que s'estava fent malament, i després també hi ha un punt de partida de que al Barça li segueixen faltant futbolistes que desequilibrin, i això, a part de que costa molt d'aprendre aquest joc de posició, i al Barça li costarà, i al final això és el que s'està reflectint, però al final persistir en aquest joc de posició, en aquest estil, és el que li pot donar al Barça l'èxit a llarg termini, a mig-llarg termini. Al final això és el que li donarà, però també li donarà tenir jugadors desequilibrants. Al Barça li està costant aquests jugadors desequilibrants que tinguin minuts, tinguin protagonisme. Avui Ferran Torres ha tornat a ser decisiu amb la passada del gol de Frenkie de Jong, però, per exemple, Ansu Fati, un altre futbolista que podria ser molt desequilibrant,
es va tornar a lesionar, per desgràcia, el dia de Bilbao. Per tant, al Barça li està costant tenir aquests futbolistes desequilibrants i no els té i li costa més. Per tant, aquests dos components, el fet de que el joc d'oposició sigui molt específic i el fet de que el Barça no tingui aquests jugadors desequilibrants, fan que segurament el Barça no hagi aconseguit el canvi que molts esperaven, que nosaltres no esperàvem, perquè al final el que esperàvem és que hi hagués una idea futbolística que ja hi és i que hi hagués un entrenador que tingués clar el camí, que això ja hi és. I al final els resultats han d'acabar arribant a mig, llarg termini, i això ha de ser molt clar. Per tant, al final hem d'intentar, des de tothom, des de tot el barcelonisme, entendre que aquest camí és a mig, llarg termini, exigir-li a l'equip, evidentment, exigir-li que competeixi, exigir-li que millori. Per exemple, el dia del Bilbao no ens va agradar el partit a l'equip, per tant, això s'ha de seguir fent, s'ha de seguir exigint sempre a l'equip, però sempre pensant que aquest equip ha de créixer a mig, llarg termini. No li podem demanar miracles a Xavi perquè això és una cosa que és impossible. Per tant, el que hem de seguir fent és creure en aquest equip, creure en aquesta idea i creure que aquesta idea a mig, llarg termini ens ha de portar on tots els culers volem, que és estar on estàvem fa no tant, i fa no tant quan teníem aquesta idea com a base i que abans de que la perdéssim en els darrers anys.